sap quanta gent s'ha arruïnat esperant l'ajuda a emprenedors? Que vostès han tardat 3 anys, 2 anys i mig en pagar, i molta gent que comptava amb aquesta ajuda ha tingut que tancar els seus negocis. Vostè sap quanta gent jove se n'ha anat del país perquè vostès no ofereixen un futur així? Vostè sap que ha desmantellat l'Institut Príncep Felip d'Investigació? Vostè sap que aquests diners que ha retallat en IMAS de Masí ha condemnat a milers de joves a eixir a l'estranger? Tampoc sap el número de joves que han tingut que anar-se'n a l'estranger perquè així no tenen una vida, un futur, perquè no tenen un projecte de vida? A que això tampoc ho sap. I vostè ve així a parlar d'empleo, de crear empleo, però si vostè és el major destructor d'ocupació que ha tingut esta comunitat, si vostè ha tirat a milers de persones al carrer, si vostè va tancar Ràdio Televisió Valenciana dient que no volia tancar col·legis, i durant el seu mandat s'han tancat unitats escolars en l'escola pública equivalents a 80 col·legis de 2 línies, vostè va tancar Ràdio Televisió Valenciana i ha tancat col·legis. Gràcies. Com el Martínez Valls, com el Cremona, a que ahir no ha anat vostè, a que no sap les pares i mares del Cremona el que pensen, a que ahir vostè no va.